Estem bombardejats de publicitat, d'anuncis, d'ofertes, fins al punt que diàriament rebem estímuls que ens inciten a gastar. Quan comprem de forma descontrolada, sense pensar, coses que no necessitem però que creiem que ens faran sentir bé, aleshores caiem en el parany del consumisme. En canvi, quan comprem de manera conscient i responsable productes o serveis que cobreixen les nostres necessitats reals i, a més, ens milloren la vida, parlem de consum intel·ligent. I de què és capaç un consumidor intel·ligent? Doncs, per exemple, de saber diferenciar entre necessitats i desitjos. Una necessitat és allò que és imprescindible per a la nostra vida, la nostra salut o la nostra educació, com per exemple el menjar. Si no cobrim les necessitats, tenim problemes seriosos. En canvi, un desig és allò que ens dona plaer, comoditat o un avantatge social, com quan ens comprem unes gambes de marca, però sense els quals podem viure perfectament.